quan penso en aquesta proposta que ens va llançar la Glòria, val? I em van dir que tindria l'oportunitat de poder mirar als ulls a la Ruth i parlar sobre diferents propostes, que al final és tot en terme de literatura infantil i juvenil. Jo vaig estar molt contenta perquè vaig dir, ostres, no només coneixeré la Ruth sinó també què va portar a la Ruth a fer un Instagram que s'anomenava i s'anomena la Biblioteca de la Lia. Per tant, jo, més enllà de saber que ets mama, no sé gaire cosa més. I a més de saber que t'agrada molt la literatura, no sé gaire cosa més i no sé si ens podries explicar una mica com va néixer aquest perfil, quan vas sentir aquesta oportunitat d'obertura per donar a conèixer títols en català a les persones i a veure si ens podries explicar una miqueta tot plegat. Molt bé, doncs a mi la idea de fer un Instagram de literatura infantil em va venir així una mica com de cop, per dir-ho d'alguna manera. Em vaig donar compte que tenia molts contes a casa, que eren contes que jo havia anat comprant per les meves filles, que no tenien res a veure amb els contes que jo havia pogut tenir de petita. Llavors això, un dia vaig fer com el clic i vaig pensar, ostres, doncs no estaria malament tenir una biblioteca virtual on jo pogués anar penjant tots els contes que tenim a casa i d'aquesta manera tenir-los tots recollits. I a partir d'aquí, doncs, bé, vaig començar amb un blog i amb l'Instagram. Finalment, el blog ha quedat mig abandonat i pràcticament només publico a Instagram. I em vaig voler centrar en contes que estiguessin il·lustrats o creats per gent catalana. Per què per gent catalana? Doncs perquè és el que jo tenia, el 90% dels contes eren d'autors i d'il·lustradors catalans. Llavors vaig pensar que era ideal, no? Començar per aquí. Llavors vaig començar, jo fins llavors no seguia ni comptes d'Instagram que parlessin de literatura infantil, 4 en seguia, no molts. I llavors vaig començar a veure que no hi havia aquest nínxol, per dir-ho d'alguna manera, no? Que es centressin en contes catalans, en aquest cas. I vaig pensar que era una bona idea també per poder obrir contes de casa a tothom. I a partir d'aquí vaig començar, ara fa 1 any i mig aproximadament, i ja els contes ja no són de les nenes, ja són meus, ja s'han convertit en la meva biblioteca. No la biblioteca de la Lia, que és la meva filla petita, sinó la biblioteca de la Ruth, s'hauria de dir ara. I tu, Santitos, quan vas començar amb aquesta aventura a ritme de contes? Doncs des de sempre a mi m'ha agradat molt escriure, molt. I de fet tenia les agendes plenes de poesies que jo em feia i de discursos, no? I el meu marit em deia, ostres, per què no escrius un llibre? I jo deia, ara! No? Que això és impossible, és com una cosa que sí que tinc aquí al cap, però que mai he desenvolupat. I, a més, tenia amigues que es posaven en contacte amb mi per Sant Jordi o quan havien de fer alguns regals de contes i em deien, va, Santitos, tu que t'agrada tant els contes, em recomanes algun títol? I jo els recomanava segons el que jo creia. I el retorn sempre era, ostres, quin conte més xulo, no el coneixia, a la meva filla li ha agradat molt. I un dia ens vam canviar de pis i vaig començar a fer aquesta biblioteca que tinc actualment, no? I deia, ostres, és que tots aquests llibres i tots aquests títols que conec m'agradaria que traspassessin les parets de casa meva i traslladar tot l'amor que jo tinc a altres cases. I va resultar que fent un cafè amb una companya de feina, jo li anava dient això i em va dir, i per què no et fas un Instagram? I jo, i això? Jo no sé ni com va. I arrel d'aquí, doncs mira, aquella nit vaig estar pensant, ostres, potser sí que m'hauria de fer un Instagram. Vaig rumiar i com que
penso que les històries tenen ritme, unes més lentes, unes altres amb més poder, més poderoses. Vaig pensar que s'havia de dir a ritme de contes, perquè al final trasllado contes. I la gent em pregunta molt sovint, Santito, si tu parles en castellà, no? Com és que tens tota la literatura en català? De fet, el meu Instagram és bàsicament, bueno, és tota, i al final jo traspasso allò que conec, és a dir, jo com a mestra treballo la literatura en català i penso que també hem de fer una aposta per la nostra llengua i perquè els nens i nenes puguin conèixer què es cou a les nostres terres catalanes, no? I penso que estic molt contenta d'haver tirat endavant aquesta proposta perquè m'ha obert a situacions fabuloses, com per exemple estar avui amb tu fent aquesta xerrada. La veritat és que quan la Glòria va proposar aquesta trobada, també jo em vaig omplir d'alegria perquè realment no m'esperava poder fer una cosa així, no? Tampoc no m'esperava que sigués així virtualment, no esperava poder-te abraçar al final de la xerrada. Però bueno, ja ho farem més endavant. Molt bé, doncs comencem parlant una mica de la importància de la literatura infantil segons el nostre punt de vista. Jo vull deixar clar que jo no soc cap experta en aquest tema, simplement soc una mare que m'agrada molt la literatura infantil, que m'apassionen els contes i que m'agradaria transmetre'ls i això a les meves filles. I, a més, m'agrada compartir els contes que jo trobo que són originals, divertits, emocionants, m'agrada compartir-los a través de les xarxes, però no soc cap experta i llavors doncs també aquest punt de vista, que nosaltres amb la Santitos això ho hem parlat moltes vegades, aquest punt de vista de mare en tot cas. Llavors, a mi aquest tema sobre la importància de la literatura infantil com a mare, jo penso que els contes, a part d'obrir-nos un món d'aventures, emocions, d'il·lusió. A part d'això, que en part, doncs, evidentment, és la seva funció, a casa els contes ens permeten una relació molt íntima amb els nostres fills. Busquem el moment oportú per explicar contes. Tenir aquella estoneta abans d'anar a dormir amb el conte. També sempre tenir contes a sobre de la tauleta de nit. Nosaltres a casa, les nostres filles tenen unes lleixes posades a la paret d'aquest tipus estanteria, no? D'aquest tipus d'estanteria de quadres, que s'ha convertit en estanteria de llibres actualment. Doncs cada una en té una i sempre tenen allà un o dos contes que elles van llegint o em demanen que els hi llegeixi. I a mi m'omple d'alegria veure que elles soles se'n van a la biblioteca, petita biblioteca que tenim, no és com la teva, Santitos, però bueno, un raconet, i agafen el conte que els hi ve de gust i se'l posen a fullejar, les que ja comencen a llegir o ja saben llegir se llegeixen i la petita doncs fa les seves interpretacions. I és una cosa que a mi m'omple com a mare, en tot un conjunt, no? L'amor per la literatura, l'amor per descobrir històries i també la relació que es crea entre nosaltres. Quina visió tens tu des del punt de vista de mestre, que és la teva professió, i també que has pogut fer més, potser una mica més, adentrar-te més professionalment en aquest tema? Però jo penso que aquesta visió de casa és molt important, la que ens comentes, perquè tot i que jo pugui ser mestra i hagi fet formació en aquest àmbit, hi ha una cosa que s'arrela i que és genuïna, que és el que tu dius. O sigui, més enllà d'una cosa més curricular o més professional, hi ha una cosa que em penso que és molt important i és aquesta connexió que tu has dit, no? Ja siguin amb els fills o amb les filles, en el teu cas filles, o en els alumnes. És veritat, l'àlbum il·lustrat
o la literatura ens acosta a tenir vincle, a fer un vincle amb els nens i nenes i no cal anar a fer una formació perquè tu mateixa ja ho veus i ho palpes i ho sents quan a la nit agafes el conte de la tauleta de nit que estàs dient o de la tauleta, no? I et poses a llegir amb les teves filles. Vull dir, és un vincle que traspassa els fulls de qualsevol tema que jo hagi pogut estudiar. Val? Això és així, no cal anar a estudiar això per sentir-ho. Però a nivell com més educatiu, sí que podria dir que la lectura o l'àlbum il·lustrat el que possibilita és que el text i la imatge són un conjunt que té una força espectacular i que apropa la lectura a edats molt primerenques, a edats que fins i tot a vegades comenten però un nen de 2 anys ja pot tenir un conte, un àlbum il·lustrat? Totalment sí, perquè no ballen, és el text i la imatge que ballen i que s'interpel·len contínuament. Per tant, a nivell més pedagògic, sí que podria dir-te que aquesta literatura ens apropa a la infància, a les edats més inicials. Molt bé. I en aquest punt hem de recordar que no fa tants anys, quan nosaltres érem petites, no hi havia aquest tipus d'àlbum il·lustrat, no? Aquest tipus de literatura és una cosa bastant novedosa. Sí. No sé, jo recordo quan era petita els contes que tenia eren els contes escrits que evidentment me'ls havien de llegir perquè jo de petita a petita, em refereixo, clar, amb 2, 3 anys, t'havien de llegir els contes i els dibuixos que acompanyaven era això, dibuixos que acompanyaven. No eren una part més significativa de la història. En els contes, en els àlbums il·lustrats que pràcticament ara inunden les llibreries, sí que es pot explicar el conte sense llegir-lo. Totalment, sí. Es poden fer versions d'aquest conte segons també el teu moment i el moment que estàs vivint, potser el pots reflectir en aquell conte aprofitant les il·lustracions i potser no cal llegir la història tal qual. I és una cosa que a mi com a mare m'agrada molt poder jugar amb això, no? A vegades expliques el conte, llegeixes el conte, no? Tal qual i et bases en les il·lustracions perquè ells puguin anar mirant què succeeix en aquest conte o a vegades t'inventes una història alternativa aprofitant aquesta il·lustració que és tan potent. Molt, molt potent. La il·lustració és veritat que quan érem... De fet, jo no tinc molts records de... O sigui, imagina't, si no tinc records vol dir que a mi no em va calar gaire aquestes lectures quan jo era més petita, no? Perquè jo crec que sí, hi havia un poder enorme al text escrit i les imatges generalment eren o molt petites o anaven esquitxant de manera puntual les pàgines, però no hi havia un diàleg, no? entre imatge i text, clar, que és el que tu vols dir-me, no? Suposo. No, la imatge era per omplir pàgines, jo sempre he dit, no? Me'n recordo quan començàvem a llegir que sempre hi havia l'espavilat que agafava el que tenia més dibuixos, no? El llibre que tenia més dibuixos per llegir menys. Però en realitat els dibuixos no ajudaven a entendre la història, no ajudaven a canalitzar-la. I era simplement lectura, que està molt bé, que no estigui bé, però és com m'he criat jo, amb lectura, amb els contes típics del vaixell de vapor, que m'encantaven, però eren històries llegides, no eren històries visuals. Exacte. I si ara, per exemple, a l'actualitat, no, aquesta literatura o aquest àlbum il·lustrat que dèiem, com ha canviat? Doncs si ja ha canviat conforme quan tu eres petita, que ets més jove que jo, o quan jo era més petita, fins i tot està ben com ara, en aquests moments de confinament, inclús també hi ha un canvi de paradigma, perquè potser jo què trobo? Trobo que l'àlbum il·lustrat és molt interessant,
però per l'altra banda penso que hi ha com una espècie de boom on entra el tot s'hi val. En el tot s'hi val em refereixo a com que podríem dir que el públic infantil sosté, bressola molta de la literatura que es ven actualment, doncs se n'aprofita qualsevol cosa que passa per fer un conte, tipus m'ha caigut un pèl, anem a fer un conte de que m'ha caigut un pèl, i clar, llavors es creen històries que per mi no tenen ni suc, és a dir, no tenen substància de res. I de vegades jo aquests àlbums que per mi no tenen substància, jo no els elimino de les meves classes, no, sinó que el que faig és que si faig una sessió els incorporo a altres històries que jo crec que sí que tenen molt de pes i això també m'ajuda a valorar i a reflexionar i a fer créixer el sentiment crític dels nens i de les nenes, perquè al final un nen o una nena li pot encantar el llibre de que se m'ha caigut un pèl. Li pot encantar. Bueno, doncs genial, però que hi ha un boom, això és així. I que ens hem passat una mica al tot s'hi val, també, i que a nivell pedagògic a vegades busquem no tant la quantitat, sinó més la qualitat. I això crec que... Mira, jo faig un clam a això, perquè hem de vetllar i hem de cuidar per la qualitat de les propostes, dels títols, dels contes que posem, no pas en la quantitat. Totalment, estic totalment d'acord. De fet, jo he de dir que alguna vegada m'ha passat, la veritat és que no moltes, perquè la majoria d'àlbums que jo agafo a la biblioteca o em compro ja són àlbums que ja n'he sentit a parlar o m'he informat una mica, llavors més o menys ja sé que són històries que poden tenir contingut darrere, no? Emoció, que poden transmetre una mica més enllà de la història. Però sí que m'ha passat alguna vegada que he llegit algun i dic, buf, aquest, és que no hi ha per on agafar-lo, la veritat. I ja directament, jo no en el meu Instagram, per exemple, jo no els publico els que a mi no m'han agradat, perquè penso, bueno, potser a un altre sí que li agraden, però jo tinc que transmetre el que a mi crec que a mi m'agrada, perquè al final aquest Instagram jo no l'he fet perquè la gent em segueixi, en realitat, que està molt bé i m'encanta, però jo l'he fet per mi, per tenir com una biblioteca virtual, com he dit al principi, dels meus contes que bé tenim a casa o bé hem llegit de la biblioteca, que també moltíssims els agafem a la biblioteca i després m'agrada tenir una constància de dir, mira, veus, durant aquesta època vam llegir aquests contes, no? Tenir com una mica de per mi. I parlant de tot això de l'àlbum il·lustrat, m'agradaria afegir una coseta que abans has fet una pinzellada i és aquest àlbum il·lustrat ha permès acostar la literatura als nens ben petits. Perquè abans, de fet, tampoc no són tants anys endarrere. Quan els meus cosins eren petits, que ara tenen 16 anys o així, els contes que els hi podíem regalar de petits eren aquests típics de roba, no? No hi havia... Hi havia molt poquets. Llavors, a partir d'això, de fa 15 anys cap aquí, la cosa ha anat fent que puguem acostar la literatura amb els infants més petits que no depengui només la literatura de saber llegir. Exacte. Perquè quan eren petits, acostar-te a un llibre volia dir que havies de, com a mínim, començar a llegir o saber llegir, perquè si no, necessitaves l'ajuda d'algú, d'un adult, que et pogués transmetre el contingut del llibre. Això és fins abans dels àlbums il·lustrats. I l'àlbum il·lustrat ha permès que una nena de 2 anys agafi un conte, que ja procurarem que sigui un conte fet amb cartroner, no? Que no faci malbé la seva edat, però que l'agafi ella sola i que es posi a mirar-lo i, per què no, treure'n la seva història. Clar, és el que abans apuntàvem amb la importància i la possibilitat de l'àlbum il·lustrat, que he dit, és que el text i la imatge ballen de tal manera junts que ens ajuden a acostar aquesta història a nens i nenes molt petits, perquè totalment d'acord, totalment amb tu, Ruth, que la història es comença a llegir
visualment, amb les imatges. Nosaltres, quan naixem, ja som grans consumidors d'informació visual. Llegim informació visual des de molt, molt petits. Inclús algú diu que no des de que naixem, sinó des de que estem a la panxa de la mama i sentim com parlen o inclús les músiques que ens poden arribar a posar. Ja comencen a dir que aquell llenguatge ja forma part del llenguatge visual, que no és visual, és auditiu, però al final entra, no? I quan tu dius tot això de lactància, que el nen petit pot accedir a una literatura que en un altre moment en el teu o en el meu, no haguéssim pogut accedir, i també afegint aquesta literatura de qualitat, em deia, si nosaltres ara haguéssim de fer un llistat, evidentment podríem entrar a molts contes, perquè sabem que tenim molts contes, no? Però si poguéssim fer un llistat d'aquells contes que per nosaltres tenen qualitat, val? I els poguéssim compartir amb les persones que ara estan aquí darrere, sí? Quin tema començaries tu, per exemple? A veure, un dels temes que està més de moda i que aglutina molta part de la literatura infantil, dels àlbums il·lustrats, és el tema de les emocions. Sí, estic d'acord. I com es treballen aquestes emocions. Llavors, hi hauria molts tipus de conte que puguin entrar en aquest tema d'emocions. Hi hauria tipus de conte amb un sol conte s'aglutinen diferents emocions, com seria el cas jo tinc aquí un que és l'emocionari. Emocionari. L'emocionari és un conte que aglutina, no sé si dir, és que ara exactament ho diré exacte perquè 42 emocions diferents. És un conte que el que ens permet és identificar les emocions molt concretes que ens poden rebatre en qualsevol moment. En aquest cas, a més, aquest conte m'agrada molt perquè via internet hi ha un descarregable com unes fitxes, per dir-ho d'alguna manera, que ajuden a saber què hem de fer amb aquesta emoció. Una vegada has identificat l'emoció, no només ens podem quedar en identificar una emoció. I, molt bé, doncs estic nerviós, no? Estic nerviós. Fins aquí molt bé, hem arribat en aquest punt. Però ara hem de saber què podem fer per treballar aquesta emoció. L'emoció, sempre diem que les emocions no són ni bones ni dolentes. Cada emoció és vàlida 100%. Però hem de saber-les gestionar. I aquest conte m'agrada molt per això, perquè té aquesta vessant d'identificació de les emocions molt concretes i, a més, en el cas que hi hagi una emoció que ens pugui costar de gestionar, tens el suport de les fitxes descarregables que t'ajuden a treballar-la. Així com a conte generalista, quin vols aportar tu en aquest? Jo parlaré d'un que és com muy top 10, no? El top 10, que és un que està molt de moda, que és el monstre de colors, no? I que jo tinc la meva particular visió sobre aquest monstre, i és que sí que és veritat que esquitxa moltes lectures i molts moments lectors a casa i que fins i tot les escoles omplen les seves feines, la seva vida emocional, el seu treball emocional amb el monstre de colors. Sí que és cert
que si jo vull treballar la consciència emocional, l'alfabetització emocional d'una forma realment bona, amb qualitat, el monstre de colors no et dona una perspectiva de qualitat en el sentit de que es queda a la superfície. És a dir, l'únic que fa és identificar una emoció amb un color, que és el que dèiem, no? Doncs si estic vermell, doncs vol dir que tinc què? Ràbia. No? Si estic de color blau, doncs potser és que estic en calma. I això, aquesta primera base, per nens i nenes petits, sobretot P3, P4 i P5, ajuda molt a identificar aquesta emoció. Per aquest punt m'agrada, perquè dius, d'acord, m'ajuda a identificar-la, però quina és per mi la coixera d'aquest conte? Què és el que li falta? Doncs justament el que no li falta a Emocionari. Emocionari és un tipus de llibre pedagògic en el sentit més didàctic, perquè després et diu com s'ha de treballar l'emoció i et dona una proposta. En canvi, el monstre de colors no dona una proposta de, vale, jo ara ja estic enfadat, però i què faig quan estic enfadat? Quina proposta he de fer? Per tant, tot i que el monstre de colors sigui una bona eina per quedar-nos a la superfície, per mi no és una bona eina per treballar les emocions com potser ens portaria a una alfabetització emocional de qualitat. Molt bé. I estic d'acord amb tu en que amb els nens més petitons és molt fàcil identificar les emocions amb colors, però és veritat que si no sabem anar més enllà, si una vegada sap el nen que està rabiós i que està enfadat, però no sap com gestionar aquesta ràbia, no ens permet anar més enllà, llavors ens queda una mica just en aquest terme. Llavors, està bé pels més petitons per començar a identificar les emocions, però és cert que quan comencen a ser una mica més grans els hi acaba de faltar una mica aquesta segona part, que és molt important també. Exacte. Llavors, no sé, passo del monstre de colors que identifica, aquí encara s'identifica una emoció amb un color, per exemple, però després tenim altres títols com, jo què sé, ara podria dir aquest, no? Les petites emocions de la vida. Que el que et ve a dir és que, doncs, quan sento decepció? Quan sento alegria? O sigui, al final també entra a que tu puguis reflexionar sobre aquella emoció de què sento quan passa alguna cosa, que està bé, però no deixen de ser títols que a nivell pedagògic, o si volem anar més enllà, acaben de quedar-se curts. Exacte. Molt bé. I reflexionant amb aquest tipus d'emocions, crec que volies aportar... Sí, volia aportar, per exemple, quins són els que jo crec que tiren més enllà del fil de només identificar l'emoció i ens proposen, un cop jo he identificat l'emoció, què puc fer? Quina actuació faig? I penso que hi ha 2 llibres, per mi, que són un recull d'històries que no només ens ajuden a identificar què em passa, sinó a buscar una solució per trobar-me després millor, perquè al final les emocions, com bé dius, no hi ha ni bones ni dolentes, totes són vàlides, però si una emoció m'està fent mal, ja sigui un adult, que també tenim emocions que ens fan mal, o un nen i una nena petits, ostres, acompanyem-nos i acompanyem-los perquè se sentin millor, perquè estar en un moment on sents malestar, aquell moment és horrible, no?, quan sents aquell malestar. Per tant, per mi, hi ha 2 títols que són com molt imprescindibles. Jo, en un primer moment, parlaria d'un Cistell de cireres, de l'Elba Castellví, un recull de contes molt amè, que pot ser molt adaptable, pots adaptar la història per nens petits o modular-la per nens més grans i al final t'explica
històries reals, de la vida real. O sigui, quan una mare va comprar o un pare va comprar al supermercat i el nen i la nena fa aquella rebequeria perquè ho vol tot de la botiga, no? Llavors, vale, aquí què sento? Sento frustració, sento ràbia, sento tristesa, vale, què sentim? Però i com ho podem arreglar? I aquí es dona una proposta, per exemple. Una proposta podria ser anar amb una llibreta i escriure quines coses voldria jo d'aquella botiga. Per exemple, o estic enrabiat perquè vull que s'escrigui i em penso que és una de les coses molt xules. Que un nen petit no pot escriure això? Doncs pot fer un dibuix de la piruleta, no? Exacte. Llavors, al final és deixar fluir allò que té dintre en forma de dibuix o en forma d'escriptura. I a mi em sembla... Això és una proposta, però el llibre està ple de propostes per poder fer i em sembla genial. És un llibre que em sembla genial. A mi d'aquest llibre, si em permets dir una coseta, m'agrada molt que al final de cada una d'aquestes històries hi ha una fitxa didàctica. Exacte. I aquesta fitxa didàctica, a mi com a mare, em serveix molt per conversar. Una vegada hem acabat d'explicar el conte, conversar amb les meves filles per treure més suc d'aquesta història. Perquè potser hi ha coses que inclús a mi com a adulta se'm poden passar d'aquesta història i l'autora, l'Alba, ho fa d'aquesta manera amb tipus de fitxa didàctica i t'ajuda molt a poder-ne parlar del tot i adaptar-ho en el moment. A mi aquest llibre m'encanta. De fet, un dels contes, el conte del Marçal i el préssec, és el preferit de la meva filla mitjana, o sigui que el llegim quasi 3 vegades per setmana i en aquest cas seria l'esforç, no? En parlem en aquest conte del Marçal. Però cada un dels contes, cada una de les històries té el seu trasfons i al final aquesta fitxa que ajuda molt els pares per treballar-ho amb els fills. Totalment. Jo penso que aquí es nota que l'Alba Castellví és mestra, una gran divulgadora, perquè és que per mi és un art. Poder arribar amb les paraules a una persona, per mi és un art. La divulgació és un art, perquè no tothom pot arribar escrivint a una altra persona. Hi ha gent que escriu i no arriba. L'Alba té, per mi, una facilitat d'arribar important, no només amb la paraula, sinó amb els seus contes, amb els seus escrits, i es nota això que tu dius, aquesta didàctica, aquest recurs didàctic que al final el que vol és com acompanyar les famílies perquè sigui més fàcil de gestionar. Exacte. I l'altre conte que tenies? I l'altre conte que tenia, doncs també és molt conegut, és de l'Àlex Rovira, Contes per estimar-se millor, i tot i que potser va destinat a infants més grans, aquí podríem posar de 8 cap amunt, també ens expliquen coses amb les que els nens es poden identificar clarament. El que sí que és veritat és que és una mica més filosòfic, però és que aquest pensament filosòfic ens fa ser crítics, perquè al final l'Alba Castellví amb el seu discurs no et deixa indiferent, o sigui, també fa una espècie de filosofia de vida, no? De quines són les accions que estan més acceptades com a societat i que al final són les que millor ens fan sentir. Com podem arribar a aquesta emoció que ens faci sentir bé, no només amb nosaltres, sinó amb la societat, ja sigui amb el meu papa o la meva mama, que són els més propers, com a l'escola o com a qualsevol altre lloc quan jo sigui gran, no? Doncs al final l'Àlex Rovira traspassa també i segueix la línia de l'Alba Castellví i em penso que per mi aquests serien 2 lectures per tenir a casa, sí. Molt bé, i ara hem parlat una mica de què és el reculls d'emocions. Per una part, diguéssim, tant l'emocionari com el monstre de colors podem dir que serien com emocions bàsiques, no? També t'explica l'emoció tal qual, una emoció. I els altres 2 que has comentat serien més històries que t'apel·len a una emoció. Exacte.
I parlant d'això, quina és la teva opinió? Creus que és millor o en quines, no millor, en quina ocasió potser preferiries un conte o un llibre que ens parlés d'emocions tal qual, et donguin o no et donguin solució, o històries que t'espertin aquesta emoció i et donguin eines per poder-la afrontar? Vale, mira, jo el que faig és, com a docent, si vull parlar de la felicitat, no? Per exemple, o de la ràbia, el que faig és que convisquin aquestes tipologies diferents de llibres. O sigui, puc posar un llibre on l'emoció sigui només l'alegria, només esquitxi una pàgina, perquè després vindrà l'enuig o la por, i també, per l'altra banda, poso títols, contes, on aquella emoció traspassa les pàgines de tota la història. Per què ho faig així? Perquè hi ha nens i nenes que la seva atenció està madura per atendre a vegades a un missatge molt directe, no? I anar canviant. Necessiten canvi. Hi ha altres nens que s'avorreixen d'aquesta lectura tan ràpida que una pàgina només per parlar de l'alegria, això què és? Jo tinc molt per parlar de l'alegria. Llavors el que faig és, per donar a tots una miqueta i perquè la sessió sigui molt més potent, sempre poso diferents opcions, ja sigui aquesta on l'emoció esquitxa una pàgina d'un llibre o genera tot un conte, com per exemple, hi ha una col·lecció que a mi m'apassiona, que és de l'editorial Brúixola, que no sé si coneixes, però tota la seva col·lecció està l'emoció de la por, per exemple, en aquest cas, no és una pàgina com el Monstre de colors, no, sinó que tot el llibre parla de la por. Llavors, si jo presento aquest llibre, o si jo a casa llegís aquest llibre, possiblement tindria també a la tauleta un altre llibre que sigui el Monstre de colors o sigui un altre, on l'emoció cau en una pàgina i ja està, perquè ells puguin accedir a diferents propostes i que el meu nen o la meva nena, el meu alumne o la meva alumna em pugui dir: saps què, Santitos? Doncs a mi m'agrada més el Monstre de colors. Genial, és la seva percepció. O que un altre em digui: Santitos, doncs a mi el Monstre de colors no m'agrada, m'agrada més les meves petites pors. Doncs genial també, perquè al final el que volem com a mama, tu, o com a mestra, jo, és que els nostres alumnes i els nostres fills siguin crítics i obrin la mirada. Doncs aquest seria un. Després tindríem altres, és que té el papa, en els braços del papa, on ella diu que se sent molt feliç. A vegades el papa és una mica l'oblidat, no? Perquè de les relacions i de la família hi ha molt de pes a la mama i a la seva panxa, que és molt important, és un tema importantíssim, donar-li espai a la mama, totalment sí, però a vegades el papa queda una mica desvinculat de la literatura i aquí, per exemple, li deixa un espai. En aquest altre diu com se sent la nena quan està a la seva habitació. Ostres, quina passada, no? Que una nena pugui dir com se sent a dintre de la seva habitació. Em sembla que és un repte generar històries així. I així podria dir-te. Aquest parla de la felicitat, les meves petites alegries. Aquest parla de l'estima a la natura. Vull dir, tots parlen d'una emoció en concret, aquest de la panxa de la mama, i aquest és el cor, no? Que diu que el seu cor, doncs al final, sembla un jardí perquè té moltes emocions que afloren, no? I penso que és una col·lecció molt poc coneguda, si la comparem amb el Monstre de colors, per exemple, que ens aporta una visió super interessant en quant a això que dèiem, que una emoció balla al llarg de tota la història. En aquest sentit, m'agradaria ensenyar 4 contes completament diferents entre ells, però que tots tenen el fil conductor d'una mateixa emoció. Tots parlen, al final, el seu fil conductor és l'emoció de la por,
però amb diferents situacions, amb diferents històries. Val? Llavors, en aquest cas tenim el Jo mataré monstres per tu, que aquest ve a parlar de la por a dormir sol, a la nit, a la foscor, val? I és una història doncs, que això ens dona al final una solució, en aquest cas, com afrontar-se en aquesta por. No? Després tindríem un altre diferent, que és aquest Ara som gegants, també. És un nen que té por als monstres i els monstres representats amb una persona que no li ha tractat gaire bé i com s'afronta a aquesta persona fins que es converteix en gegant. També tindríem La màquina menja pors, una història superdivertida d'un nen que converteix les pors de la gent en alegries i com al final, una vegada es dona compte que ja ha convertit totes les pors, les seves no se les havia convertit. No? I un altre així també molt divertit és el Tot el que sé de la por, que en aquest cas, doncs, de Campbell tindríem altres de la mateixa il·lustrador i el mateix autor amb diferents emocions, no? Parlant-ne. I també doncs, el que el protagonista sap de la por. Que amb els pares, una cosa molt divertida que diu, als pares els hi fan por les factures. No? Sí. Doncs, cadascú té la seva visió de les emocions. I quan et dones compte que, en aquest cas parlem de la por, quan et dones compte que la por no només la té l'infant, sinó també la pot tenir l'àvia o la pot tenir el pare, doncs potser els hi fa obrir una mica més la visió entorn a aquesta emoció en concret, però bé, amb aquesta i amb totes, però quan et dones compte que no només ho pateixes tu, no només ho pateix l'infant, ho patim tothom de la nostra manera, també ens ajuda a superar-ho o a gestionar-la. Totalment. I si em permets, en Jaume Copons és un artista per poder, o sigui, aquesta col·lecció del Tot el que sé de la caca, tot el que sé de la gent o tot el que sé de la por, ell és un artista, ja diré, perquè no és fàcil trobar el sentit d'humor amb una sensació o una emoció que, per exemple, en aquest cas és la por. Llavors, té aquest punt d'humor que acabes rient d'una cosa que en principi sembla que no ho sigui. I com diu la Míriam Tirado, que segurament tu també la segueixes i que a mi m'agrada molt, sempre diu que les emocions també s'han de tractar i de cuidar amb humor. I justament el Jaume Copons penso que ha fet un treball brutal en aquests tipus de títols que formen aquesta col·lecció. Totalment d'acord. I una vegada parlat aquest tema d'històries que ens porten a treballar una emoció en concret, podríem passar també a parlar una mica d'històries que ja ens desperten emocions una mica més profundes. No les emocions que podem dir típiques, por, alegria... Perdó. No les emocions típiques d'alegria, por, tristesa, sinó ja emocions més profundes. I en aquest cas, per exemple, podem... Ostres, on te l'he deixat ara? Podríem ensenyar... Aquí, mare de Déu. Podríem ensenyar aquest conte, que a més és d'una autora, uns autors de Sant Sadurní, tots, la il·lustradora i els autors, tots són de Sant Sadurní. I en aquest cas, el Pressa per néixer ens permet entrar en un sentiment que no tots hem passat per ell, no? I ens permet també trobar una calma final amb aquest sentiment que és el dol gestacional, que és un sentiment que ha de ser molt dur, doncs trobar aquesta calma final és molt complicat, no? I jo penso que la veritat que a la Mireia i al Pepe el seu cicle, el seu cicle en concret va trobar la calma amb aquest
conte. Totalment. Podem plasmar la història en unes imatges, no? I en unes imatges i en un text i en una història molt bonica i molt emocionant per tothom. Passa que l'emoció que ells hi posen amb la història serà diferent que l'emoció que rebi jo, perquè les circumstàncies viscudes són molt diferents. I en aquest punt m'agradaria dir que és molt important qui rep la història, no només qui l'escriu. L'escriu amb una intenció, però qui la rebrà de diferents maneres i despertarà diferents emocions segons la seva pròpia experiència i la seva pròpia vida fins en aquest moment que ha rebut la història a les seves mans. No sé què penses tu. I tant, jo penso totalment, Ruth, jo penso que els contes ens interpel·len de diferents maneres, a tu i a mi. El mateix conte no despertarà en tu el mateix que despertarà en mi, això està claríssim. I si em permets, aquestes històries com aquest que parla del dol gestacional, o ara jo tinc aquest que és igual, ara el de estic trist, els meus pares se separen, que parla de la separació, no? Un moment que també és traumàtic per molts nens i nenes. El que vull dir-te és que aquestes històries, i això estic convençuda que com a editorial, traslladar aquestes històries al mercat és ser molt valents, perquè segurament tu com a mare, o dic tu, jo o qui sigui, quan el dic el tu no ets tu, si anem a comprar un conte ens posicionarem potser en una història on s'explica una cosa divertida que no pas una separació o un dol gestacional, no? Penso que és ser molt valent a fer una història així. Penso que és molt arriscat i d'una qualitat brutal apostar per aquest tipus d'història, perquè això em refereixo quan et dic que cada vegada més es fan històries sense més, i aquestes històries que tenen un pes i que han de donar validesa i que s'han de fer sentir, que han de tenir un espai, no ho tenen perquè potser, entre comilles, no venden o no se compren. I, ostres, és que potser hem de canviar la mirada, i això és una crítica que em faig. Potser hem de canviar una mirada i potser, en comptes de fer llibres a dojo d'emocions d'aquelles típiques, no? Se'm cau el gelat, estoy no sé què, no? Sempre amb la mateixa sintonia, potser hem d'apostar per històries que calin a l'ànima i que sí, que ens agafin, que ens sacsegin i que ens despertin, perquè al final són la vida. La història que tu has ensenyat de Pressa per néixer o la que jo t'he ensenyat de la separació són històries de vida reals. La teva està escrita per una persona que ha passat aquest dol gestacional, per una parella que ho ha passat perquè el pare també té un dol, i aquesta persona que et dic també ha passat una separació molt dolorosa. I aquestes històries passen desapercebudes i és una pena, per mi, perquè haurien de tenir un pes molt important, molt. Sí, tota la raó. Penso que aquestes històries, al final, desgraciadament, les úniques que ho van a comprar són les que estan passant per aquestes situacions, no? Sí. I llavors busquen recolzament d'alguna manera per afrontar el moment i busquen aquest tipus de lectura pels seus fills o pels seus alumnes. I penso que amb tu estic completament d'acord en que no hauria de ser així. Haurien de ser històries que es potenciessin més, perquè directament tampoc no es potencien tant, no? I en aquest sentit també tenim... Igual que parlem d'aquestes històries, no?, que dius, que tu has dit abans, entren, penetren, no? Podríem parlar d'aquestes històries que també parlen que també són molt valentes, que parlen de l'acceptació, no? De l'acceptació de no només
de la diversitat en el seu ampli ventall, ja sigui com jo sóc o com tu ets o com som les famílies, no? Perquè jo penso que això també seria molt interessant parlar-ho aquí. Exacte, tota la raó. En quant a l'acceptació, per exemple, jo puc proposar un parell de contes. Per exemple, tindria T'estimo quasi sempre, de l'Anna Llenes, que tenia un parell de bitxets. Cadascú té la seva manera de ser, la seva manera de fer, i veiem en aquest conte com un estira i arronsa d'acceptació, estimació i finalment doncs, acceptació de les diferències. No? Cadascú és com és i a vegades ens poden molestar les maneres de ser de l'altra gent, però el bo és que hem d'aprendre a conviure i ser flexibles en les nostres maneres de ser i d'interactuar amb l'altra gent. Totalment. I després també tindria una altra més d'acceptació de gènere, per dir-ho d'alguna manera, és soc una nena i en aquest cas aquesta nena fa coses que la gent pensa que són de nen i ella reivindica que és una nena. Per més que ella s'embruti de fang jugant al pati i per més que dibuixi gargots i no sigui delicada, ella és una nena i és d'aquesta manera. Ella s'accepta fins que al final la resta de companys l'acaben acceptant tal com és. I quins proposes tu amb aquest cas? A veure, sí que és cert que al final l'acceptació ja és com molt ampli i, per exemple, tu ara has parlat d'aquest últim títol, el podries tornar a recordar? Soc una nena. Soc una nena, exacte, que aquí dius que és una nena que reivindica. Jo ara no ho tenia aquí plantejat, però agafo el teu fil i posaria aquí la meitat d'en Jan, un conte descatalogat a dia d'avui que parlava justament això. Vull dir, ell és un nen, però i què passa si és un nen i li agrada la samarreta rosa, el retolador platejat i li agraden els llibres? Què passa? I què passa si no li agrada el futbol? No? Llavors et fa un plantejament de que tot allò que t'agrada és correcte, és perfectament vàlid i és aquest trencament que també parlava segurament en aquest Soc una nena d'estereotips, que per això ho he agafat. Jo, com a acceptació del soc jo, qui soc jo, d'estimar-me com soc i que mira, que al final si m'estimo com soc i dono el millor de mi, possiblement això també m'ajudi a que els altres, la resta de persones, acabin obrint els ulls i em redescobreixin. Doncs en aquest moment jo passo una història personal per redescobrir-me a mi i per estimar-me com soc en la diferència i que al final la resta em mira amb el valor de uau, ara et veig com és, disculpa'm perquè ets tan bell per dins i per fora i potser jo des de fora he estat amb una mirada tancada i jo també l'havia d'obrir, doncs podria ser el monstre de colors, que és un monstre, que és diferent a la resta, però aquesta diferència que tan mal li fa amb ell, al final el portarà a sentir joia perquè serà acceptat pels altres monstres que al principi, no? Doncs, i així continuaríem. Salvatge, una nena que bé no té perfil de nena tranquil·la, neta, polida, arreglada, no té aquest perfil. I la família on arriba la vol, i és així, entre cometes, però és així, domesticar, no? I és com, és que jo sóc com sóc, estima'm com sóc, perquè la clau de les relacions humanes és estimar-nos com som, perquè la diferència està a la joia, està
Està la joia i l'amor, de veritat. I Rosa Caramel parla del mateix, no? Ella és una elefanteta rosa plena d'elefants grisos al seu voltant i ella s'ho passa molt malament. Igual que s'ho passa malament la Lily, que té el cabell vermell com el foc i que ningú vol acostar-se. Però al final tots aquests personatges que són títols diferents conflueixen en la mateixa cosa. Tots acaben ensenyant a l'altra persona la importància d'estimar-los com són i, per tant, d'estimar-nos com són. Molt bé. I parlant també d'autoestima, també, al final. Sí, d'això que tu deies d'aquest, potser més de gènere, no? D'estereotips, sí. Més d'estereotips de gènere, també tindríem algunes aportacions que al final acaben sent també una mica, bueno, dèiem, que al final tots els contes que estem dient són emocions, al final. T'emocionaran d'una manera o d'una altra, però al final sempre ens venen a tocar les emocions. No? Exactament. I llavors, en aquest tema d'estereotips de gènere, per exemple, podem trobar aquest conte de Sant Jordi i la cova del drac, que hi ha, a part d'estereotips de gènere, hi ha, vull dir, trencament de tots els estereotips que tinguéssim posats sobre la llegenda de Sant Jordi. I, de fet, us recomano fermament tota la col·lecció de contes desexplicats de Vivim del Cuento, perquè tots són genials. Són noves versions dels contes clàssics amb trencament d'estereotips. I en aquest cas en concret doncs, tenim una princesa un Sant Jordi covard, per dir-ho d'alguna manera, un drac cuiner i una princesa molt valenta. Val? Després també tindríem un que a mi m'agrada moltíssim, que és Daniela la pirata. Val? Aquest de la Daniela és un conte que bé, és el trencament d'estereotip com a tal, una nena que vol ser pirata, quan arriba al seu estimat vaixell i és capaç de superar totes les proves que necessita un pirata per ser pirata, resulta que no pot ser pirata perquè és una nena. No? Doncs aquí tindríem també un de gènere tal qual. Després també us puc proposar aquest, i hi ha res més avorrit que ser una princesa rosa. Aquest, bé, és una princesa que està avorrida perquè ella no li agrada ser una princesa rosa, delicada, viure en un castell i no poder fer res. Ella vol sortir a l'aire lliure, passejar, divertir-se, com una nena normal. No vol ser una princesa rosa. No? I, per últim, també m'agradaria proposar aquest, que es diu On són les reines d'Orient, on, bé, a través de la nena protagonista ens descobreix que darrere dels reis d'Orient també hi ha les reines d'Orient. I elles no són les que porten els regals i, per tant, doncs, ningú les coneix, però fan una feina molt valuosa perquè són les que tracen els mapes perquè arribin els reis a lloc, són les que els hi preparen les comandes, no? I bé, és una manera doncs, també d'incorporar les reines en la història, no? Totalment. Mira, si ara pensava, dic, igual que les històries que ens comentes, no? Deia, per mi el sentit crític, el foment del sentit crític, avivar que els nens i nenes reflexionin passa per posar històries com aquestes on hi ha un trencament de clàssics, però també passa per apostar pel clàssic, és a dir, que convisqui el clàssic de Sant Jordi amb aquest de les històries desexplicades. No? Llavors, al final, el nen i la nena llegeix les dues històries que les conflueix perquè es nodreixen una de l'altra i fem que el cervell del nen i de la nena pensi per si mateix quina història li agrada més, no? Totalment, totalment. Exacte, o que les reines d'Orient és fantàstic aquest títol, Ruth, que ens
posat, no?, sobre la taula i és, doncs, igual que un dia jo porto aquest de les reines d'Orient, a la mateixa sessió porto els reis d'Orient, que els nens i nenes, o en aquest cas les teves filles, vegin, que ja ho fas, no?, que conflueixen, que les històries es nodreixen i que al final qui decidirà quina història li arriba, li interpel·la, és el nen o la nena. Totalment. De fet, comentant això, la primera vegada que jo els vaig explicar el conte de Sant Jordi i la cova del drac, no els hi va agradar gens, amb les meves filles. Elles tenen molt interioritzada la història de Sant Jordi tal qual la coneixem i, clar, a veure, per favor, un Sant Jordi que no s'atreveix a anar a veure el drac, un drac que cuina i una princesa, per favor, què és això? No, la primera vegada, després ja, a mesura que l'han anat llegint i l'han anat mirant, ja van confluint les dues històries, no com tu mateixa dius. Però, clar, la primera vegada que tu expliques un conte d'aquest tipus, un conte, per exemple, un d'aquests desexplicats, per ells és un xoc quan tenen molt interioritzada la història tradicional. Però no està malament, perquè exactament com tu dius, el que fa és que tinguin sentit crític i que siguin capaços de qüestionar les coses que sempre han estat d'una manera, no? Que ells puguin qüestionar-les. Després els agradarà més una o l'altra, no importa. La cosa és que ells s'ho preguntin, es facin preguntes i que vagin formant-se la seva pròpia opinió de les coses de la vida. Totalment. Jo, en aquest moment de gènere, no? Jo no puc deixar parlar de tres on inclús podríem dir que la sexualitat, sense ser totalment visible, tenyeix la història. Per exemple, aquest conte de nens i nenes és un conte fotogràfic que està fet amb nens i nenes reals del món, on potser veurem un nen que té el cabell llarg fins, o sigui, molt llarg, no? I quan el vaig comentar a P5, al meu grup de P5, es quedaven bocabadats perquè deien però si té el cabell llarg com una nena. Llavors entra aquí el joc i aquesta conversa on es nutrim tots, no? També surten nenes que ensenyen els seus pèls a l'aixella, que a vegades sembla tabú parlar d'aquestes coses. I ja no diré que aquí també es posa en evidència quan un nen neix com a nen, però el seu cor no es reconeix com un nen, sinó que el seu cor crida que és una nena. O al revés, una nena que neix sent nena, però quan aquesta nena comença a prendre consciència, sent que no es vincula amb una nena, sinó amb un nen. Al final és una història com les que dèiem abans del dol o ja sigui gestacional o d'una separació. Vull dir, per mi aquesta és una de les històries molt arriscada, perquè parlar d'això és ser molt valent, no? I en aquest mateix discurs de soc una nena o un nen, no em reconec com he nascut, sinó que no vull ser-ho i vull ser justament allò que potser la societat no acaba d'entendre, podríem tenir, ara em dic Joana, que, doncs, ella acabarà sent Joana perquè així li diu al seu cor. I al final, saps què, Ruth? La història és tan senzilla, penso que a vegades som nosaltres, els adults, que ho veiem molt complicat. Però ens ho viuen amb una naturalitat espectacular, que quina llàstima que nosaltres aquesta naturalitat la perdem amb els anys perquè la omplim de prejudicis. I per acabar, doncs, una família diferent, on són dos papes que s'encarreguen de la cura d'algú. En aquest cas són dos pingüins
que amb el tango són 3, que se'n cuiden d'un ou i ho faran igual de bé que una família tradicional, perquè què és l'amor? L'amor té gènere? No, l'amor és genuí, l'amor és l'amor i em pot cuidar igual de bé 2 mames, 2 papes, un papa, una mama, que no, perquè al final si cuidem bé, donant el millor de nosaltres, la figura és independent. Totalment d'acord, totalment d'acord. I seguint amb aquest tema últim que has tret de la família, sí. També tindríem un món aquí de lectures per abarcar que ens parlen de diferents tipus de família, de diferents situacions, com per exemple, jo puc proposar un parell. Tindria aquest, Leila. Aquí tenim explicació d'una família marroquina que viu a Barcelona i bueno, ens expliquen les seves tradicions i com conviuen amb la societat on estan vivint, no? O sigui, tot i ser musulmans, doncs com conviuen amb la societat catalana, no? I també com s'integra diferents... ella mateixa a l'escola, per exemple, amb els seus companys, com s'integra perfectament i com els va traslladant la seva cultura als seus companys, no? I després un altre que a mi aquest em va tocar molt, molt la fibra quan el vaig llegir. De fet, em vaig posar a plorar perquè no m'esperava per res del món el tipus de conte i és Qui sóc avui. Aquest conte en concret comença parlant d'una nena que cada dia s'imagina que és un personatge de conte. No? Un dia pot ser una pirata, un dia pot ser una princesa i ella cada dia qui seré avui? I doncs ella juga amb que és éssers imaginaris. I arriba un moment que el que ens diu aquesta nena és que ella està sola vivint en un centre d'acollida i aquesta manera que té ella de pensar en què és una princesa o és una pirata o és el que sigui, és la forma que té ella d'evadir-se d'aquest món que li ha tocat viure i que pot veure molt poques vegades a la seva mare, no? Només una vegada cada no sé quants dies i és una família molt diferent, no? La mare i filla separades que es poden veure molt poques vegades i com ella afronta aquesta separació. El que passa que m'agrada molt l'enfoc d'aquest llibre perquè no és com que estic sola, m'evadeixo amb ser una princesa, penso que sóc una princesa, em penso que sóc un pirata. No, és al revés. I llavors no t'esperes que acabi d'aquesta manera, no? Que realment el que li passa a aquesta nena és que intenta evadir-se de la seva vida que no li agrada perquè ella el que vol és estar amb la seva mare i disfrutar amb ella i la manera que té ella de sortir-ne d'aquest pou, per dir-ho d'alguna manera, és això, no? I és un conte que és molt, molt, molt emocionant i toca molt la fibra. També és un d'aquests contes que no es publicita molt, no? Precisament perquè és un tema una mica controvertit. Sí, és que penso, l'altre dia parlàvem que, vull dir, això com a societat ho hem de, no sé, però l'altre dia estava fent una xerrada amb editorials i anaven dient és que fins i tot ens trobem que sí que debatem aquestes coses perquè el que sí que veiem és, i això també ho veus tu o ho veig jo, no? Jo a l'escola, un canvi en la societat en el sentit de que no poden haver contes que parlin sobre la mort, perquè no poden haver contes que parlin de baralles, o demanem baralles o no les volem, no? És com, bueno, al final hem de tractar temes de vida, perquè és que la vida és així, a la vida hi ha mort, a la vida hi ha baralla, a la vida hi ha
tantíssimes coses que s'han de parlar, perquè el que no podem fer és que la literatura infantil acabi generant una espècie de bombolla, a més, de la que a vegades, sense voler, ja fem per protegir els nostres nens i nenes, no? I que quan es peti aquesta bombolla els faci encara més mal. Doncs no, el que hem de fer és acompanyar-los com a mama, papa o escola, i que la literatura també ens acompanyi en això, no que faci una bombolla a més de la que ja tenim, no? Totalment, totalment. Hem d'intentar parlar de tots els temes des de la major sensibilitat total i adaptant-ho, evidentment, a l'edat de cada nen, però la literatura és una forma genial per acostar-se a parlar d'aquests temes que poden resultar més complicats, però al mateix temps, com tu dius, sembla que costa trobar aquests títols que parlen dels temes aquests més tabús, no? Exacte, o sigui, com bé dius, és trobar la manera, evidentment, de no fer una lectura traumàtica, no, tan sols és debatre aquests temes tan importants de vida amb la intenció de crear un ambient de socialització, és a dir, on tots ens nodrim de tots, no una altra forma, no? I ara deia, per mi, ara que hem vist tots aquests títols que tant has aportat tu o jo, deia, ostres, i amb tots aquests títols que actualment tenim, no? Què passa amb l'hàbit de la lectura? Això és un tema que a mi com a mare d'una nena de 8 anys em porta de cap, precisament. Per una banda, hi ha qui diu que no has d'obligar, no?, a que llegeixin, que ja llegiran, i per altra banda hi ha qui et diu que, bueno, que buscar d'alternativa que llegeixi el tema que li agradi, sense obligar, evidentment, no? El tema que li agradi, buscar revistes, buscar altres tipus de lectura, que no sigui un llibre potser que potser d'entrada els hi pot fer com provocar més rebuig, no? I jo, com a mare d'una nena que li he llegit contes des de ben petita i que ara té 8 anys i que diu que no li agrada llegir, que no vol llegir, em sento bastant preocupada en aquest tema, no? Llavors, a mi a l'escola m'han dit has de trobar la manera de que llegeixi ni que sigui 10 minuts al dia. I el meu cor em diu que no la puc obligar a llegir. El meu cor em diu que no l'obligui, que ja llegirà quan li interessi. I estic en aquest debat no, però busca-li alguna lectura que li agradi, busca-li un còmic, busca-li una revista, busca-li el que sigui que a ella li motivi, però que llegeixi 10 minuts al dia. I estic entre aquest debat intern de mare que diu ja llegirà quan vulgui, perquè al final llegirem tots, no?, amb més o menys quantitat. I és cert que la lectura és necessària per tots els àmbits educatius, perquè quan hi arribes a tercer de primària, per exemple, que fa la meva filla, necessita mitjanament soltura llegint, per dir-ho d'alguna manera, per poder entendre els problemes matemàtics, per poder entendre el temari de medi, no? Però, tot i així, que tingui l'obligació d'agafar-se un llibre, una revista o un còmic i posar-se a llegir 10 minuts abans d'anar a dormir, em sembla que és una barbaritat. I ho fem com podem a casa. I no sé tu, la teva visió de mestre, quina és? A veure, la meva visió és des del sentiment aquest de compartir sense voler sentar càtedra de res, no? Perquè ara parles del consell que a tu t'ha arribat com a escola, no? I que potser la meva visió és totalment diferent a aquest consell que a tu se t'ha cosit, no? I se t'ha posat, com se t'ha plantejat, no? Podríem dir. Tu que quan parlem d'hàbit lector, perquè aquest hàbit lector hi hagi, a part de que els llibres puguin estar o no al nostre dia a dia, és a dir, que estiguin al nostre dia a dia, el que per mi és essencial, en majúscules, subratllat
és no obligar. No obligar a la lectura. Perquè un cop hi ha una obligació, ja tan sols per saber que hi ha una obligació, allò deixa de ser plaent, deixa de tenir un sentit de gaudi. És una obligació i la paraula obligació mentalment ja desconnecta amb el plaer. Si jo et dic hem de, ja està. L'hem, ja està, perquè això desconnecta del plaer. També sabem que hi ha moments que diem de crisi lectora, que podria ser aquest 8-9 anys i també podria ser el moment adolescència, també hi ha una crisi lectora. Però mira, jo em quedo amb una reflexió que no és meva, però que te la vull traslladar com a mare, que són dues coses. Quan els nens i nenes noten la nostra preocupació vers la lectura, sense saber-ho, sense ser conscients, nosaltres esquitxem aquesta preocupació als nostres nens i nenes. I a vegades aquesta preocupació és un dels motius que els nostres nens i nenes no agafin la lectura, perquè potser poden pensar jo sé que la meva mama es preocupa, doncs així estic parlant amb la meva mama, o sigui, per la meva mama, però no perquè vulgui llegir allò, sinó més aviat per connectar amb tu, com a mare, que no pas per la lectura en si. M'estàs entenent? Sí. I l'altre, en Daniel Pannach, per mi és una meravella, de persona, de pedagog amb dificultats, perquè ell havia estat un alumne dislèxic, i ell va crear un decàleg que el vull llegir tal qual, una frase no la diré perquè entrar aquí no és fàcil, però ell diu que per fer que l'hàbit lector avivi, que tot i que hi hagi moments de crisi, que no passa res, que flueixin, que igual que jo un dia puc tenir un dia de crisi també, no passa res, ja passarà, però perquè aquella crisi passi i no quedi constància, no quedi permanent, la primera cosa és el dret a no llegir. Per tant, jo diria que sense sentar càtedra, jo mai pensaria o no estic a la línia de llegir 10 minuts cada dia a casa. És cert, no estic en aquesta línia, però també, com tu dius, hi ha molt debat sobre això i molts tipus de posicionament. Una altra cosa és el dret a passar pàgines. Per què hem de llegir la història una pàgina per l'altra? I si un nen vol llegir la primera pàgina i després la segona, i després l'última, perdó, doncs deixem-lo fluir d'aquesta manera, perquè igual no sé si has fet mai la lectura en diagonal, que llegeixes paraules que no tenen un ordre i acabes trobant-li un sentit. Al final és jugar amb la lectura, no? I també tenim el dret de no acabar un llibre. Jo com a adulta agafo un llibre, una novel·la, i per què me l'he d'acabar si no m'agrada? Doncs amb els nens i nenes igual. Per què s'han d'acabar una lectura si aquella lectura no els ha agradat en la primera pàgina? Quan insistim en és que te l'has d'acabar, també és com que tallem aquest gust, aquest plaer cap a la literatura, cap al gaudi de llegir, no? I després, això sí que estic d'acord en que poden llegir qualsevol cosa, això sí. És a dir, poden llegir un diari, poden llegir un paper que tu hagis posat recepta i poden llegir qualsevol cosa, no ha de ser un llibre, no? I a part d'això, en qualsevol lloc. Potser no ha d'haver un lloc específic per la lectura, tot i que el lloc et convidi a llegir. Tu tens una tauleta amb un sofà i tens la teva biblioteca. Si un nen vol anar a llegir al balcó, no cal dir-li la teva biblioteca, no tens la teva habitació per anar a llegir. No, si ell vol llegir aquell dia al balcó, doncs que llegeixi al balcó, no? La lectura no ha de tenir un lloc específic sempre, no és vida, ha de ser obert. El dret a fullejar, tu no has agafat mai un llibre i has fet així i has fullejat?
Doncs això també és llegir. I és una visió superinteressant que ens dona. I inclús el dret a llegir en veu alta. Per exemple, tan sols un conte que a un nen i una nena els encanta, que sempre llegeixen el mateix i que t'ho puguin llegir sense haver-lo de llegir, sinó recitar. I també hi ha una cosa que diu en Daniel Pannach, i amb això acabo, que és el dret a callar. Potser el nen i la nena no té ganes de dir res. Doncs, com a adults, el que és el més positiu i el més intel·ligent és respectar aquest silenci, perquè el silenci està... Sembla que estigui buit, però no. Està farcit de pensaments. Per tant, per mi, Daniel Pannach et podria dir que seria clau quan a tu et ve aquesta preocupació de recordar-lo i de deixar fluir a tu i aquesta preocupació per l'hàbit lector. Molt bé. Doncs sembla que hem fet un bon recull de... Crec que també. I de propostes. Què et sembla si passem a parlar de la nostra visió de Sant Sadurní, que és un tema que ens proposava la Glòria com a talents locals que poguéssim dir quina era la nostra visió de Sant Sadurní. Quina és la teva visió, Santitos, de Sant Sadurní? Mira, jo, si em permets, ja que estem parlant d'emocions, hem parlat molt d'emocions, i la meva visió serà des d'aquesta visió, i és que jo vaig néixer a un poblet de Cases Blanques, d'Andalusia, i vaig venir aquí a viure amb 8 anys. Llavors, la meva primera visió era pànic. Era un entorn que no coneixia, amb persones que no coneixia, que em feia molta por, amb una llengua totalment desconeguda, i era, vull sortir d'aquí, socorro, socorro, ¿dónde estoy? La primera paraula que vaig sentir a l'escola, aquell dia, que recordo perfectament com anava vestida, jo anava amb el cor a 300.000 per hora i no volia anar a l'escola. Me'n recordo que vaig despertar-me plorant molt, sentint un pànic atroç al meu cos, i estava a direcció i recordo aquesta paraula. Bon dia. ¡Buh! Ya ves tú, bon dia, si a dia d'avui el bon dia diria, però si se parece mucho a buenos días, ¿no? Doncs en aquella època, bon dia era com si m'hablaran en xino. Vaig començar a fer uns crits i... Bueno, aquesta és la primera visió, però després tot el que he rebut de les persones que he tingut el plaer de conèixer a Sant Sadurní, o el que m'ha apostat aquest poble, ha estat amor, que m'emociono i tot, obert, o sigui, no hi ha fronteres, no hi ha llengua que ens separi, hi ha unió, et dono de la mà, hi ha acompanyament, i jo estic supercontenta d'haver arribat a Sant Sadurní, malgrat que els primers moments haguessin estat tan durs, perquè per mi Sant Sadurní ha estat una llum quan pensava que no hi era. Molt bé, que bonic. Doncs la meva visió sobre Sant Sadurní, si em permets, la enfocaré per consell de la Glòria en la meva tasca professional, perquè la meva tasca professional no té res a veure amb la literatura. Jo em dedico treballo en turisme d'aquí a Sant Sadurní i m'agradaria deixar una reflexió sobre aquest tema de turisme. És una reflexió que en una part és crítica amb la mateixa ciutadania, que espero que ningú s'enfadi, tot i que entenc molt la seva posició. Aquí a Sant Sadurní hi ha un esdeveniment que organitzem des del Departament de Treball, que és el Cabatast, que hem de reconèixer que és un esdeveniment que és
un dels més importants que s'organitza a la vila i el més important pel que fa a nivell turístic per la gent que arriba a la nostra vila aquells 3 dies que dura el Cabatast. No només turístic com a tal, la gent que ve, sinó gent que es passeja pel poble, gent que es compra un gelat, gent que se'n va al restaurant, que entra a les botigues. Això és dinamització comercial i és superimportant per la nostra vila. Llavors, en aquest moment, quan arriba Cabatast, unes 2 o 3 setmanes abans, què passa en el poble? En el poble passa que es comença a arreglar aquella vorera que porta 3 mesos feta malbé i que fins llavors no s'ha arreglat. Es comença a pintar els passos de vianants de la zona del centre, s'arreglen la senyal que porta mig any doblegada i la gent, que té tota la raó, diu és que només arreglen el poble quan és Cabatast. I sí, tenen tota la raó. Probablement el poble hauria d'estar arreglat tot l'any. Però jo vull fer una reflexió aquí i és hem de pensar que durant 3 dies ens visiten molta gent a Sant Sadurní, moltíssima gent a Sant Sadurní. 40.000 persones un cap de setmana. És molta gent. Per tant, sí és cert que Sant Sadurní hauria d'estar arreglat potser en aquest sentit, tot l'any, però no ens podem queixar que arreglin pel Cabatast. Perquè, almenys, quan ve la gent, el poble estarà bonic, consumiran més, ens permetrem aquesta dinamització comercial i potser, al cap de 2 mesos, com que els ha agradat al poble, tornaran a venir al novembre i compraran el cava per Nadal i passejaran i compraran torrons i tornaran a anar a un altre restaurant. Llavors, torno a dir, tot i que és veritat que el poble potser hauria de tenir un manteniment potser més al llarg de l'any, el té, el que passa que ens donem compte que en 3 setmanes es fa molta cosa i potser a la resta de l'any també es van fent coses però no ens en donem compte perquè són més espaiades en el temps. I vull donar aquesta reflexió, que hem de ser crítics amb el poble, evidentment, amb el govern, però també hem de pensar una mica més enllà en aquest sentit. I lligat una mica amb això i amb que treballo en turisme, com a talent local per a altres edicions, m'agradaria molt proposar alguna persona que treballi en enoturisme. Alguna persona que treballi en enoturisme ve via administració, que no diré noms perquè n'hi ha molts, però a Sant Sadurní hi ha molta gent que treballa a l'administració dedicant-se a enoturisme, o també amb empresa privada, algú que treballi amb unes caves i que porti el tema d'enoturisme, o amb empreses de guies turístics. Doncs m'agradaria que es pogués fer talents locals amb aquest enfocament d'enoturisme. Molt bé, ho tens claríssim, perquè a mi dels talents locals és el que més m'ha costat. Primer de tot, m'encanta aquesta visió més professional que has llançat sobre el Sant Sadurní des del teu punt de vista, no? Em sembla que és molt interessant. I en talents locals, doncs, realment he tingut greus problemes per respondre això, perquè jo pensava, home, com a talent local, si és de la literatura, doncs podríem parlar de l'Òscar Sardà, no? Que és aquest autor del fullet Oriol, de la seva col·lecció, no? I que a mi tant m'agrada. Però, per altra banda, també penso, sí, però és que també hi ha autors, gens coneguts, joves, molt joves talents, que creen art. I una d'elles penso que és l'Edna Guimerà, que no és gaire coneguda, crec, però que fa unes fotografies espectaculars. Per tant, potser els talents locals podria validar i donar força a la cultura que hi ha darrere de la càmera, és a dir, de les fotos. La fotografia ens deixa una informació, ens deixa una història brutal i capturar bones històries a través d'una càmera és art. Per tant, si em permets i si això pot ser un talent local, jo parlaria d'aquesta captura d'imatges, d'aquest art del carrer,
d'aquesta fotografia de la vida, i jo voldria parlar de l'Edna Guimerà com una adolescent artista que segurament podria ensenyar-nos molt. Molt bé, no la conec, veus, l'Edna Guimerà? O sigui, haurem de seguir els seus passos. Bé, com deia la Glòria, ens va dir, no? Bueno, és que potser un talent local és una mama o un papa que sap fer molt bones receptes, no? Doncs tenint una mica aquesta visió he pensat, em sembla molt bona idea que un talent local sigui just això, no? Aquesta força que ens impera a nosaltres mateixos des de dins i que ens fa coneguts per la força que tenim, no perquè siguem coneguts, no? A nivell més de pantalla o perquè haguem il·lustrat cap conte, etc. etc. Molt bé. Doncs em sembla que hem parlat una mica de tots. Sí. Hem fet una mica... Crec que com portem? 1 hora i mitja? Quasi, no? Sí. Bé, doncs crec que ha quedat una bona xerrada que espero que a la gent li agradi molt. No sé què penses tu, si estàs satisfeta amb aquest resultat. Jo estic molt contenta, en realitat. Jo també. M'he sentit molt còmoda perquè la pantalla, i això és la primera vegada que tant tu com jo ho fèiem, no? A vegades la pantalla sembla freda i et limita, però hem trobat la forma de fer que ens sentim pròximes, que sembla que et senti aquí al costat meu asseguda i que hi hagi gent, o sigui, hem pogut crear, o a mi m'ho ha semblat com una espècie de trobada molt interessant i m'he sentit molt a gust. Igualment, m'he sentit molt, molt a gust. Doncs moltes gràcies per compartir aquesta estona amb mi i moltes gràcies a la Glòria per confiar en nosaltres, en aquests talents locals i esperem trobar-nos aviat. Doncs sí, el mateix, a la Glòria per confiar en nosaltres perquè per mi també és un privilegi haver estat aquí i que al final ella ens hagi donat de la mà, no?, per aquesta proposta. Així que sense més, gràcies, Ruth. I gràcies. Moltes gràcies.